Bé, avui pregunta de dia si el Front PP-PSOE impedirà la celebració de la consulta. Pregunta que estan responent ja els espectadors a través del telèfon, del Facebook, del Twitter, del programa, per SMS, també per correu electrònic matinstv3@tv3.cat. Ara mateix, 3 minuts i 3:15. Quim Arrufat, bon dia. Molt bon dia. Diputat al Parlament per la CUP. Creu que el Front PP-PSOE impedirà la celebració de la consulta? Perquè ahir s'escenificava al Congrés dels Diputats amb una interpel·lació que li feia sessió de control al líder del PSOE, el president Mariano Rajoy, i era clar que tots dos estan contra la consulta, creuen que no es farà, és il·legal. Bueno, creuen que no es farà, no és una creença, diguéssim, en cap Déu, és a dir, són ells els que la poden habilitar o no, i estan disposats a no permetre-la. De forma molt poc intel·ligent, entenem nosaltres, però de forma bastant unitària i com un sol bloc, no només Partit Popular i PSOE, també UPyD, que no hem d'oblidar que és una força que existeix al Parlament espanyol, al Congrés dels Diputats, i que és creixent i que, per tant, configurarà un escenari, en el nou escenari parlamentari espanyol serà també determinant. Per tant, és un bloc a 3 de les 4 forces polítiques, diguéssim, de matriu espanyola que hi ha al Congrés. Per tant, és un bloqueig, bàsicament, de l'Estat, no d'una majoria conjuntural espanyola, sinó que és un bloqueig de l'Estat a la celebració de la consulta. Es mourà alguna cosa des d'ara fins al 16 o 17 de gener, que és quan, 16 de gener, ple extraordinari al Parlament de Catalunya, s'ha d'aprovar la petició al Congrés dels Diputats perquè es delegui la competència de convocar un referèndum? Nosaltres voldríem pensar que en les properes setmanes s'haurien de moure moltes coses. Això seria un escenari de normalitat, però nosaltres entenem que també les forces polítiques espanyoles, que tantes vegades han manifestat i manifesten que bloquejaran la consulta, que no estan disposats a trencar la sobirania espanyola, a donar via en aquesta espècie d'ultratge a Espanya, tal com ho veuen ells, estan lligats a mans i peus també pels discursos que han anat fent i, per tant, per l'electorat o la petició que els hi fa el seu propi electorat de no cedir i, per tant, de mantenir-se ferms en una espècie de nacionalisme espanyol malentès, de bloquejar. Aleshores, què pot passar l'endemà que s'aprovi al Parlament aquesta petició? Bé, passarà, si es manté el mateix bloqueig, passarà que hi haurà 3 grups parlamentaris que ho portaran a Madrid, que el Parlament de Catalunya també ho entrarà com a proposició de llei al Congrés dels Diputats per la via, diguéssim, de l'entrada de proposicions de llei autonòmiques i que tard o d'hora es produirà un ple on poden passar 2 coses. Pot passar el que és més esperable, que és que hi hagi un linxament a la consulta, un linxament a la proposta, diguéssim, dels catalans i les catalanes, o de la majoria social i política d'aquí, o pot passar una jugada més intel·ligent de l'estat espanyol, a la qual tampoc li donem moltes probabilitats, però és que acceptin a tràmit la proposició de llei de la transferència de la competència i la retinguin a Madrid durant 1, 2 o 3 anys en tramitació. Aquesta seria la pitjor de les variables per l'esquema que havíem traçat des d'aquí, però que una resposta intel·ligent de l'Estat, que no li pressuposem ara mateix, seria retenir en tràmit, en tramitació parlamentària, la proposició de llei, de tal manera que ningú pogués argumentar a nivell internacional, sobretot que és on s'està jugant aquesta partida en bona part, que l'estat espanyol es nega en rotund a fer aquesta transferència, sinó que ho està parlant, ho està debatent, i això allargar-ho sine die. El linxament a la consulta al Congrés dels Diputats, deia vostè, què pot comportar pel que fa a la reacció a Catalunya? La reacció a Catalunya, diguéssim, serà una reacció més, és a dir, serà un greuge més acumulant el camí cap a la consulta, clarificarà encara més postures, però jo crec que les clarificarà sobretot, o les ha de clarificar sobretot, a nivell de l'Estat i a nivell internacional, en el sentit de que un linxament polític i públic a una proposició ja formal que surt del Parlament de Catalunya, que se'n va a Madrid i que ho demana, comença a ser bastant determinant per entendre a què està disposat a jugar cadascun dels actors en aquest conflicte democràtic. Ara que parlem de clarificador, de clar o no, vostè ha dit que la pregunta acordada tot just fa una setmana, dijous passat, té llacunes. Quines té? Té dues grans llacunes, les mateixes que vam exposar durant la reunió al Palau de la Generalitat. Una és sobre els percentatges, o sigui, partint de la base que no és la pregunta que nosaltres considerem l'òptima per encarar aquest procés, ni a nivell internacional ni a nivell de la societat catalana. Aleshores, per què s'hi sumen?
ens hi sumem perquè el que entenem prioritari és fixar data i pregunta i iniciar així un compte enrere cap a la materialització del conflicte democràtic. Aquest és el requisit indispensable per poder estar parlant no només de voluntats des de casa, diguéssim, expressades amb 1001 votacions, però no materialitzades en cap determinació, en cap proposta determinant. Trobem justament imprescindible que hi hagi sobre la taula una pregunta i una data que, sense això, no s'avança en la materialització del conflicte democràtic. Ara bé, les dues llacunes, quines són? No hi ha percentatges fixats, mínims, per saber si un resultat ja és clarament, d'acord als acords que s'hagin arribat, és clarament favorable a la independència, clarament favorable a l'Estat, i després, justament, aquesta paraula és la segona gran llacuna, que significa estat no independent. Independent ja ho sabem, que és la segona pregunta, si guanya la segona pregunta. Però si es determina, es reinterpreta, però això no ho farà la societat, ho faran els partits polítics, que és un problema derivat d'aquesta inconcreció, determinen que no ha guanyat clarament la segona pregunta, sinó que ha guanyat clarament, o més clarament, o amb més consens, òbviament, és la primera, sempre tindrà més consens. La primera, què és estat no independent? Una autonomia reforçada, una altra negociació amb l'estat espanyol, perquè si és dins de l'estat espanyol, bé, s'haurà de negociar. Quan la CUP en aquesta reunió li planteja al president Mas, quina resposta obté? No és moment de trobar percentatges. Estat és una cosa... Estat en majúscules és una estructura, diguéssim, de sobirania molt coneguda, sense més concreció. Aquesta és la resposta? Sí. Nosaltres, òbviament, no estem d'acord amb aquestes respostes, però amb la mateixa responsabilitat que diem hi ha d'haver data i hi ha d'haver pregunta, li diem, amb la mateixa responsabilitat, anirem insistint també en els propers dies i en les properes setmanes, amb tota la tranquil·litat del món i amb tota la pedagogia del món, de que aquestes inconcrecions, que d'entrada s'han fet per encaixar una sèrie de partits, als quals els va molt bé aquestes inconcrecions, alguns d'ells, ens jugarà a la contra a nivell internacional i ens jugarà a la contra també a nivell de clarificació de la pregunta. I ho utilitzaran, a més, diguéssim, el bloc espanyolista o el bloc contrari a la consulta, ho utilitzaran per desprestigiar una consulta que, òbviament, dona, si no tot, molta part del poder d'interpretació d'un hipotètic resultat, en cas que se celebrés, aquesta és la qüestió, però et dona molt poder d'interpretació als partits. Qui interpretarà quin és el resultat guanyador? Sempre la primera pregunta tindrà un resultat més ampli que la segona, per tant, sempre hi haurà algú que dirà, pel bé del consens i de no dividir el país, fem cas a la primera, però la primera fa referència a un estat no independent. I aquest estat independent, exactament, quins mínims té, quins màxims té, s'ha de negociar amb Madrid durant quant de temps, a canvi de quantes competències. És a dir, no se'n surt de la via autonomista. Hi ha molta feina per fer. Però això no és motiu ni de pessimisme, ni de pas enrere, ni de res. Això estarà enllestit, si se celebrés la consulta el 9 de novembre del 2014, estarà enllestit per aleshores? Nosaltres confiem que s'anirà clarificant. En tot cas, hem de tenir present que la situació actual no és de que anem... Nosaltres ho vam dir molt clarament a la roda de premsa, si això fos un referèndum oficial, aquesta pregunta nosaltres no l'avalàvem. Si això fos un referèndum que s'hagués acordat amb l'Estat i estiguéssim negociant la pregunta acordada amb l'Estat, aquesta pregunta nosaltres no l'avalàvem. És un referèndum que el principal conflicte que té és que no es permet celebrar. I al final, mentre inclogui la paraula independència i, per tant, parli clarament d'autodeterminació, el referèndum representa un conflicte democràtic de primera magnitud amb l'estat espanyol, que és justament el conflicte democràtic provocat pel bloqueig absolut de l'estat espanyol. I aquesta és la prioritat ara mateix. Perquè creu que la consulta no s'arribarà a fer? És que és molt complicat que s'arribi a fer, és a dir, han de passar moltes fases perquè s'arribi a fer. Però el que és clau és la determinació democràtica dels catalans i les catalanes i de la majoria parlamentària del Parlament de Catalunya de voler-la celebrar amb o sense permís de l'estat espanyol i arribar fins a les últimes conseqüències. Això és clau pel que dèiem abans, de materialitzar les voluntats, que és una cosa que està molt bé, però en poden prescindir tothom, les pot ignorar tothom a nivell internacional, etc., a la determinació de celebrar i d'exercir el dret a decidir. Aquesta és l'assignatura principal que tenim per mostrar a tothom que no estàvem parlant ni de cortines de fum ni de res, sinó que estàvem parlant d'una voluntat clara i explícita, democràtica, de celebrar un referèndum. Vostè tem que si en el referèndum, si s'arriba a convocar, si s'arriba a celebrar amb aquesta pregunta, si guanya el sí a un estat, però no surt estat independent, això signifiqui un retorn al pacte fiscal? És que si no, què és un estat? Un estat no independent, que no és una figura reconeguda a nivell internacional, per tant, és una figura que s'hauria de crear i de reconèixer a nivell interior de l'estat espanyol i que, per tant, partiria d'una negociació amb l'estat espanyol exactament igual que ha passat els últims 35 anys. És a dir, no ens hem d'enganyar i hem de ser conscients, malgrat estiguem tots molt il·lusionats, hem de ser conscients i crítics amb la pregunta que pensem nosaltres, amb la pregunta que s'ha formulat, i malgrat treballem pel referèndum i malgrat ho fem tot,
hem de ser també conscients de que hi ha perills evidents. Si aquesta fos la pregunta d'un referèndum oficial, aquesta pregunta mancarà de la renegociació d'un encaix amb l'estat espanyol. O sigui que és una pregunta que es formula... una convocatòria amb aquesta pregunta acordada dijous passat, la CUP... No hi hagués donat suport, però jo crec que nosaltres ni altra gent no hi hagués donat suport si si fos s'acaba oficial. convocant la consulta de forma oficial amb aquesta pregunta, la CUP vol dir que no hi donarà suport? Això vol dir que es poden despenjar d'aquest acord? Futuribles és més difícil fer-los. Si s'acaba acordant una pregunta amb l'estat espanyol de forma oficial i se celebra el referèndum, estem en una altra fase absolutament diferent. Vostè pensa en una pregunta amb resposta binària, sí, no? Exacte. Nosaltres pensem en la pregunta d'Escòcia. A Escòcia va passar exactament el mateix que aquí. És a dir, el govern escocès, que és qui formula la primera pregunta, formula una primera pregunta amb una resposta múltiple. El mateix estat, o sigui, la mateixa autonomia cara, una autonomia ampliada o estat independent. I és en la negociació amb l'estat anglès, és a dir, amb el Regne Unit, com s'acaba clarificant la pregunta amb l'actual. Vol vostè que Escòcia sigui un país independent, sí o no? I això també és el que el president Mas diu, i jo estic disposat, si hi ha diàleg amb Mariano Rajoy, amb el president espanyol, a canviar la formulació de la pregunta i anar a un sí-no. Clar. I aquest és l'esquema nosaltres sobre el que treballem, també. Perquè si no és així, a la consulta vostès no hi donaran suport. Bueno, això és un futurible, és a dir, que ara mateix s'habiliti una consulta oficial, això sí que és una dimensió desconeguda ara mateix i, per tant, no som capaços tampoc de situar-nos en aquesta situació. O sigui, quants canvis polítics hi hauria d'haver a l'estat espanyol perquè sortís una majoria parlamentària representada per Partit Popular i PSOE com a mínim, a dir ara sí que els permetem als catalans decidir lliurement si volen ser independents o no. Això realment ara mateix és un escenari molt llunyà en el qual ens costa molt creure-hi. Les bases del seu partit, les CUP, arreu del territori del país, han entès aquesta responsabilitat per la qual se sumen al pacte amb Convergència i Unió, amb Esquerra Republicana i amb Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa? Sí, jo crec que en la clau que he explicat ara, en la clau d'alliberar, és a dir, de donar via a la fixació d'una data i d'una pregunta que contingui la paraula independència, fins aquí jo crec que s'ha entès, malgrat ja està ben debat, òbviament, hi haurà debat d'aquí fins a la consulta en múltiples qüestions. O sigui, s'estan fent una sèrie de passos força ràpids, encara que no ho sembli des de fora, cap a un conflicte democràtic amb l'estat espanyol que té diferents matisos, que té diferents escenes, que té diferents actors i que provoca debats, entenem nosaltres, en tota la societat i també dins de les candidatures d'Unitat Popular, que aquest dissabte acabarem de decidir la nostra posició, que és quan tenim el Consell Polític. O sigui que la decisió definitiva encara no està presa. Encara no està presa. Ho prendran amb assemblea aquest dissabte? Sí. Sí. Hi ha risc que la CUP es despengi? De què? Clar, de què exactament? És a dir, que es despengi... Clar, que hi hagi data i pregunta ja estem d'acord. Que la pregunta no ens agrada ja ho estem dient. Que és millor que hi hagi pregunta que no n'hi hagi també. Despenjar-se d'això és difícil. No impossible. No, impossible, òbviament, perquè si no, no faríem l'assemblea, no? Es tracta de deixar, de donar tot el pes a que la gent opini. O sigui que l'assemblea no és un pur tràmit, realment té valor. I si l'assemblea surt que la CUP s'ha de despenjar d'això, es despenjaria. Home, si les nostres bases ho diuen, és obvi que nosaltres acatem el que digui la nostra gent. És sumament difícil que d'aquest plantejament... Que endavant, que amb tots els pros, que endavant. Que hi ha molts pros, que hem d'anar molt alerta, que hem de fer pedagogia, que segurament haurem de lliurar una batalla interna també dins d'aquest bloc per explicar que no és per capritx propi de la CUP, ni per radicalitat, ni per res, que s'estan equivocant formulant una pregunta que deixa tantes portes obertes, perquè, òbviament, hi ha una reflexió. Nosaltres diem, l'estat espanyol no és terreny de joc per a la resolució d'aquest conflicte. És actor, i és actor que bloqueja. El terreny de joc és la societat catalana i és la societat internacional, que tard o d'hora és qui s'ha de pronunciar davant dels impediments del bloqueig de l'estat espanyol a la voluntat de decidir. Doncs la societat internacional, quan miri la formulació de la pregunta, el que entendrà és que treballem per la primera, que aquesta sí que la pot defensar, aquesta sí que li pot dir a l'estat espanyol que obri un diàleg. Per la segona, no. Si només n'hi ha una, s'ha de pronunciar sobre una. Per tant, la clarificació no només és important aquí, és important cara en fora si la consulta se celebrés, que aquest és el conflicte principal. Sobre això, Oriol Junqueras aquesta mateixa setmana ha dit és possible que se celebrin abans les eleccions que no pas la consulta. Nosaltres no volem fer cap mena d'hipòtesi sobre eleccions perquè ens sembla partir d'una derrota. Que és que l'actual escenari serà incapaç de fer allò que diu que farà. Per tant, és una derrota i entenem que és bastant un engany començar a parlar
d'eleccions ara mateix. No sabem quins càlculs, entenc que Junqueras ho fa com una amenaça, a l'incompliment o un possible incompliment de qui actualment lidera aquest procés, que és Artur Mas per pes parlamentari, perquè està al govern, però, i com a amenaça val, que amenaci cadascú, diguéssim, amb la força que vulgui. Nosaltres, òbviament, unes eleccions no ens fan cap mena de por, vull dir, no és que hi siguem reticents, però ens semblaria una derrota, i a més anunciar-ho i començar-ne a parlar ara és una derrota abans de començar. Avui és dijous, avui s'havia de celebrar en el darrer ple de l'any la votació i l'aprovació dels pressupostos del 2014. Això no serà possible, es demora perquè hi ha una impugnació per part del Partit Popular dels comptes, a partir justament de la partida de 5 milions d'euros de la consulta. Els ha sorprès aquesta impugnació? Crec que impugnen per dues bandes. Sí, perquè hi ha la partida de 5 milions i després els 2.300 milions d'ingressos. Que impugnin la partida de 5 milions segueix, Vostè creu que és una defensa si hi hagués aquesta política. partida de 5 milions el PP hauria impugnat igualment els comptes? Sí. Sí, perquè, diguéssim, la política d'atac per totes bandes al govern català, justament per la seva implicació en la consulta, no per raons econòmiques ni per raons fiscals, en les quals coincideixen bastant amb el Partit Popular, és per tots els mitjans possibles, i per tant l'haguessin bloquejat per qualsevol cosa. Impugnar-ho per la consulta té un alt valor simbòlic i polític per ells, però, diguéssim, en termes pressupostaris és bastant ridícul, en un pressupost amb tots els dèficits que planteja totes les retallades que planteja aquest pressupost, impugnar-ho per una partida de 5 milions és bastant, que a més respon, diguéssim, a un anhel força majoritari de la societat, és bastant, al nostre entendre, ridícul políticament o pressupostàriament. Però la partida de 2.300 és molt seriosa i està passant bastant desapercebuda. De fet, nosaltres hem insistit, òbviament, tenim 3 diputats, tenim la força que tenim, és la força que teníem en el pacte de la pregunta, també, 3 diputats, no en tenim més, no som ni força històrica, ni portem sindicats a darrere, ni portem, diguéssim, un bagatge social que permeti negociar amb cap més força. I en els pressupostos, igualment, no hem parat de repetir que no fessin coincidir la consulta, o sigui, els passos que s'han fet amb la pregunta, diguéssim, amb els pressupostos, i, per tant, es pogués entendre socialment que s'està utilitzant el procés sobiranista com una cortina de fum, perquè això juga en contra de les majories socials i de la transparència necessària en la pregunta, en el procés, que la gent entengui que és honest, que no s'està fent servir per tapar altres coses. Però hi ha uns pressupostos que ara mateix s'han presentat a una cambra amb una partida d'ingressos que diu 2.300 milions d'euros de venda i privatització de patrimoni i empreses públiques nostres, pagades amb els nostres impostos, que no s'expliquen. Que no hi ha ni tan sols una memòria justificativa, una projecció econòmica d'on podrien sortir aquests... No s'explica. Això és un dèficit parlamentari, democràtic i de transparència absolut. S'està intentant fer passar uns pressupostos de forma bastant antidemocràtica i antitransparent a la cambra. I a mi nosaltres ens va fer molta gràcia quan i així ho vaig dir jo mateix en pregunta al president ahir, quan a l'entrevista a TV3 el president Artur Mas va situar com un eix de legislatura la transparència, i ha fet una web, etc. I en un procediment tan bàsic de retre comptes amb la seva ciutadania, que són els pressupostos, què pressuposem que ens gastarem, és incapaç d'explicar més o menys què pensa vendre's i què pensa privatitzar. Em sembla especialment greu. Així quadra pressupostos qualsevol. Llavors ens recriminen. Doncs digueu vosaltres, sí, per dir-ho com ho heu dit vosaltres, digueu vosaltres en què us gastaríeu i on estalviareu. Però vostè té proposta, senyor Arrufat? No, si ha de ser igual que aquesta, li faig de seguida, perquè inventant-nos 2.300 milions d'euros... I que no sigui igual? Nosaltres d'entrada fem una funció de control del govern, i el govern és incapaç de respondre a la pregunta aquests 2.300 milions d'euros d'on sortiran. I això és el primer que ens ha de preocupar. Quina proposta que haguéssim fet nosaltres d'entrada incomplir el límit de dèficit que marca la Troika. Amb quines conseqüències? Doncs amb les conseqüències que faci falta, perquè és una rebel·lió necessària, sobretot als pobles del sud d'Europa, que de forma raonada i, per tant, racional, expliquem a la Troika que no és tolerable, ja no és tolerable al sud d'Europa mantenir els límits de dèficit que ens estan fent mantenir. Si no hi ha possibilitats... Però nosaltres, si hem fet en algun lloc esmenes, no les hem fet en despesa. En totes les partides de despesa, hi ha partits que han presentat 1.000 esmenes en despesa. Proposen construir 140 escoles l'any que ve. I ja està. Iniciativa, per exemple. Per exemple. O el Partit Socialista, o el Partit Popular, em proposa construir 110 d'escoles, les vam comptar. 2014. Això també ho podem fer nosaltres, és molt senzill. Nosaltres el que ens hem centrat és a la partida d'ingressos. I hem fet les poques esmenes que hem fet, les hem fet a la partida d'ingressos. En quin sentit? Què proposen? Nosaltres, per exemple, hi ha un acord de legislatura, un acord parlamentari entre CiU i Esquerra, que diu que hi haurà un impost sobre els habitatges buits. Doncs nosaltres pensem
que 2 pressupostos després d'haver fet aquest acord, perquè ja va haver un pressupost el 2013, que ara ens hem adonat que era una retallada dràstica de molts serveis i que la vam fer d'amagat. Ja no hi va haver tràmit parlamentari per fer aquella retallada. I ara ens arriba un altre tràmit parlamentari amb partides ocultes, que hi hauria d'haver figurat com a mínim. És que no durarà gaire més la legislatura. És que s'hauran saltat molts dels seus acords, les parts més beneficioses, on és l'impost sobre els habitatges buits. Hi ha un greu problema d'habitatges buits. S'ha d'incentivar la seva sortida al mercat, però també hauríem de penalitzar els bancs que els mantenen i els fons d'inversió que els mantenen tancats. Doncs creiem que desbloquejar aquests temes i uns quants altres, que alguns han inclòs a l'acord de la legislatura, alguns altres no, era clau per fer augmentar la partida d'ingressos. El tema de la iniciativa legislativa popular que acaba d'entrar al Parlament també en les últimes hores sobre la renda garantida perquè totes les persones tinguin 664 euros al mes de partida, que es retirarien si un rebutja una feina o si es troba un lloc de treball. Quina postura adopta la CUP amb aquesta iniciativa que la consellera Neus Munté ahir també deia això és inviable, no tenim aquests més de 3.000 milions per fer això viable? Jo crec que sobretot és una pugna social dels sectors més empobrits de la societat que a través d'unes entitats estan liderant aquesta ILP per posar sobre la taula que aquest estat del benestar o aquest pseudoestat del benestar no és capaç de garantir uns mínims per la seva ciutadania. Però vostè abans em deia 110 escoles o 140 escoles, construir-les no és viable, nosaltres això no ho fem, no ho plantegem en les esmenes als pressupostos. Amb una qüestió com aquesta ILP, hi donen suport perquè és realista o no? No, hi donem suport perquè és una necessitat bàsica. Perquè és una reivindicació bàsica de la ciutadania tenir uns mínims, que hi hagi un mínim tractament humà de tota la ciutadania i que la gent tingui uns mínims. I per posar en evidència que es fan reformes profundes en aquest estat del benestar. El nostre model de societat no és el que es basa en l'actual model econòmic, ni en l'actual model fiscal, ni en l'actual model de despeses i ingressos. Això ha de quedar clar, perquè, per tant, les nostres defenses polítiques en els pressupostos i en el debat parlamentari és reivindicar quantes partides de despeses serien raonables i dignes per la població i quantes no és possible fer si no es fan reformes profundes de la relació que hi ha entre mercat i estat, entre ciutadania i estat i entre classes socials. I, per tant, a través de mostrar que hi ha uns dèficits estructurals a la nostra societat, ahir preguntaven al Parlament, li preguntàvem a Felip Puig i per resposta rebíem, bàsicament, una torejada com les que acostuma a fer ell, sense respondre i passant per sobre, perquè és una mica, diguéssim, el tarannà d'ell. Però li preguntàvem sobre la cronificació de l'atur. Hi ha un atur estructural en aquest país i gent que mai troba feina, que mai accedeix al mercat de treball, que està anys i anys i anys i dècades, que formen part de la depressió social de la nostra societat, formen part d'una derrota col·lectiva de la nostra societat. I la resposta era que el problema no és la cronificació de l'atur, el problema és la seva actitud negativa, ens va dir. El seu pessimisme. Que va ser molt tens, el ple del Parlament d'ahir. Bé, no, però ens sorprèn com amb les qüestions més greus de derrotes col·lectives a la nostra societat, d'evidència que hi ha un sistema econòmic i de redistribució de la riquesa que no està funcionant, se'ns pugui respondre tan airadament, tan sobradament, sobre no, això és problema del seu pessimisme o vostè dediquis a altres coses. I ens sorprèn que es pugui passar per sobre temes tan greus i ens preocupa que hi hagi un Parlament que, a més, ara amb tot el tema aquest de la consulta, estigui despatxant els temes socials, estigui despatxant la greu injustícia social, estigui despatxant la pobresa crònica i que està aprofundint-se en el nostre país amb tanta soltura. Valora, però, que hi hagi més diners per les beques menjador, que hi hagi més diners per la renda mínima d'inserció en els pressupostos que s'acabaran aprovant el 2014 o el mes de gener? Ho valorem, haguéssim agraït que totes dues partides fossin enteses com a drets subjectius i, per tant, fossin partides obertes, que no ho és una de les dues, és a dir, que tanta gent com ho necessiti hi pugui accedir. És un criteri, si compleixo els requisits, se m'atorga. La partida de la PIRMI no està oberta i, per tant, quan s'acabi, s'acaba. Igual si et toca o no, si tens gana o no. Quan s'acabi, s'acaba. És un fet bastant irracional en aquests pressupostos, però en tot cas és així. Però, òbviament, clar, que augmentin aquestes dues partides no és motiu de tristesa, sinó d'alegria. Vostès també presentaran batalla pel tema de les pilotes de goma dels Mossos. L'hem presentat Sí, l'hem presentat, però a partir d'ara, perquè hi ha l'acord, hi ha la convicció que a partir del 30 d'abril la policia ja no les utilitzarà, els antiavalots no tindran aquesta munició, pilotes de goma no, però ara s'ha d'estudiar, perquè a més el conseller i el govern així ho diu i ho ha explicat, una alternativa.
No, l'alternativa ja l'han dit quina és. O sigui, d'entrada ens han incorporat un canó d'aigua enmig de la comissió. Nosaltres no érem partidaris de fer aquesta comissió. Pilotes de goma no tenen suport social. El policia que les dispara no sap on van a parar, són lesives i fan lesions irreversibles. I, per tant, per aquestes raons s'havien d'eliminar. Va voler fer una comissió, ens ha costat molta feina i ha participat, sobretot les víctimes i moltes entitats, i hi ha hagut una petita victòria, que és que s'eliminen les pilotes de goma. Però l'alternativa, els Mossos d'Esquadra, no es pensi que deixaran de tenir armament. No, el conseller en aquesta mateixa taula ho va dir. Ja fa 2 anys que els Mossos d'Esquadra tenen FOAM. Tenen unes escopetes que són grogues i que disparen una viscoelàstic, una massa, que és un, diguéssim... Sí, n'hem tingut i ho hem explicat aquí en aquest programa. És un munició. I que ja va rebentar un tímpan. S'han disparat molt poc, però quan s'han disparat van rebentar un tímpan el 27 de maig del 2011. Presentaran batalla perquè s'eliminin també la munició de FOAM. Home, nosaltres intentarem que ningú en una manifestació pugui tornar a casa sense un ull. Crec que és una defensa, diguéssim, bastant majoritària en aquesta societat, que a ningú li agrada que algú pugui tornar d'una manifestació, tothom. I, per tant, el FOAM està molt bé, diguéssim, està fatal, però si l'encerta a la cama encara no, òbviament no treu un ull, però si no l'encerta i toca un ull, fa lesions irreversibles. Vostè també està d'acord, però, amb que la policia, que és qui, ara, tal com està muntat tot, té l'ús exclusiu de la violència, ha de controlar moments com els que s'han viscut a la ciutat de Barcelona. Per exemple, la mateixa manifestació 14N l'any passat, moment en què va perdre l'ull Esther Quintana. Com ho planteja aleshores com a alternativa? Jo crec que quan s'arriba a una situació d'ús desproporcionat de la violència per part de la policia, i indiscriminat, diguéssim, és que hi ha hagut una derrota del model policial i de l'actuació policial concreta absoluta. És a dir, no han funcionat tots els dispositius anteriors, tots els dispositius preventius, ni de mediació ni res. És a dir, hi ha una derrota policial. I jo crec que el que no podem gestionar són les derrotes policials, sinó el que hauria d'estar treballant el govern és en un model policial que pugui abordar situacions de risc, de tensió, que amb la crisi, òbviament, sovintejaran i cada vegada seran més sovint, perquè hi ha misèria, perquè hi ha ràbia al carrer, perquè hi ha molta gent que ho passa malament i que, per tant, pot tenir expressions exaltades o pot tenir expressions d'acord amb aquesta misèria al carrer, i que el model policial i d'ordre públic ha d'anar per davant d'això i ha de garantir, sobretot, el respecte als drets humans, però ha d'anar per davant. Si no, és una derrota i estem gestionant un model de derrota policial, de derrota. No sabem com controlar l'ordre públic i anem a saco. Anem a disparar qui sigui, és igual qui acabi ferit. La qüestió és que disparem, se'ns vegi com a molt violents i com a molt dominadors i autoritaris de la situació i, per tant, fem una mica de cosmètica. Van amb aquest plan que vostè acaba de... Estic fent, diguéssim, el contramodel, el que seria el model de prevenció, de mediació, etc., que seria l'ideal, no? Estic fent els dos contramodels. Quim Arrufat, gràcies per haver estat avui aquí als matins. Van tenir sopar de Nadal, la CUP, ahir o no? Bueno, virtual sí, amb molts comensals. Virtual, però només virtual. Amb el hashtag sopar Nadal CUP. Sopar Nadal CUP, sí. Ho desmenteix, però, eh? Ho desmenteixo. En faran, però, o no? No ho crec. I sopar de solstici d'hivern, com diu David Fernández? Sí, bueno, això ja és màxim, no? Que convertir el Nadal al solstici d'hivern seria encara més autènticament CUP. De moment el que sé que hi ha aquest dissabte d'assemblea de les CUP en què confia que li donin l'aval. Hi ha Consell Polític a Sant Pere de Ribes, una alcaldia que tenim recentment. I confia que li donin l'aval polític? I és on es parlarà això i, bueno, no és que m'hagin de donar l'aval polític, però jo crec que hi haurà discussió, hi haurà matisos i sobretot es calendaritzarà i es posaran les prioritats al proper temps. No crec que es qüestioni tant el que s'ha fet com que es projecti les prioritats de cara al futur. Repeteixo, Quim Arrufat, gràcies. Fins la pròxima, que vagi molt bé.